Records. Sona... Ha de ser en castellà, no, l'entrevista? Anglès. Ok. Accent de Brighton. Hello. Oh, really? Hello. És que ja ho tenim, no? Vale, va. Sergi, fes un check, tio. Ja he fet el check. Has fet, Hem de fer va. claqueta, tio. No cal, perquè estan els dos junts. No? Ah, clar. No va veure al carrer. Una mica de silenci abans Ui. de començar. Joder. Pip. Vale. Són les 6:14 de la tarda d'un dissabte de desembre. Estem aquí al carrer Sancho de Ávila número 78, fora de la Sala Vol. Aquí hi ha una webcam, es veu Ràdio Clota. És la primera vegada que Ràdio Clota ve a Barcelona. No sé quants programes portem, uns 10 o 11, però és el primer cop que venim aquí. I l'excusa per venir era bastant de nom, perquè Famèlic mort, diu adeu, després de 8 anys traient discos i fent activitats, i volíem fer un programa especial com per documentar això que està passant i perquè d'aquí uns anys això es pugui veure, perquè tardem molt a editar els vídeos i quan aconsegueixin editar-se és com es podrà veure i podrem veure les nostres cares 10 anys abans. I, bueno, per començar, tenim aquesta taula aquí, amb l'Arnau i en Sena i jo, que som de la Clota, i els tres fundadors de Famèlic. No trobes la Tres fills de puta. Com us dieu? Jo em dic Sergi. Sergi, a la teva... Jo em dic Edu. Jo sóc l'Aleix. Com us veu conèixer? Hòstia. Hòstia, aquesta és bona, no? Crec que no ens l'han fet mai, aquesta. No, de debò ho dic. Jo crec que l'Edu i jo ja ens coneixíem De sempre. de sempre, de veïns de tota la vida. I en Sergi, no sé si ens en conèixer quan vam fer DeLorean a Gurb, Pot ser, algun concert o vostre. un Pere a casa coberta, em sembla que ens vam conèixer, que anaves amb en Benet. Sí. Crec que ens vam conèixer allà. I des d'aquest dia que us veu conèixer fins que decidiu muntar Famèlic, No. com va anar? Van passar Ui, uns anys? cosa freda, eh? És que comencem com pel principi, Comencem per la boira. Sí, jo me'n recordo l'Edu, que era malcarat, bueno, encara ho segueix sent, però va costar, al principi, no sé, tampoc hi havia cap idea de fer cap segell ni molt menys. No. Jo recordo que anava a concerts de Ferguson i tal, inclús crec que us vaig convidar a tocar una vegada. El Festus. Sí, Sí, és hi havia veritat. com una espècie de... per què ens està convidant a tocar aquest tio? Era una mica... Sí. No me'n recordo, hi havia com el rotllete. Bueno, una tensió, sí. Clar, és que els pobles són malparits. I com per solucionar la tensió veu decidir fer el cello. Sí, segur que sí. L'heu solucionat la tensió, sí, no?, amb els anys. Sí. Bueno, sí, clar, però... Bé, però... Però primer va ser l'hoteler, no? Abans de Famèlic Records, o... Va una mica junt, no? Jo crec. Va anar bastant junt, El primer hoteler el vam muntar, no sé quants anys ja ho feia, però el vam muntar a l'hotel, on no hi havia ni barra ni res, i vam tocar 4 bandes d'Osona, les que feien música en aquell moment. Sex Excellent, tios. Sí, Sex Excellent vau tocar, és veritat, sí. I Estrus no, era... Pingüill? Era Pingüill, no, Pingüill no, eren... Potser sí. Sí. No ho sé, que han passat bastants anys. No, crec que era Estrus, perquè el tio anava dient Estrus. Doncs potser era Estrus. Però no, i jo crec que devia anar una mica lligat. Bàsicament va ser en el moment... O sigui, ja coincidíem bastant, ens veiem bastant, però crec que va coincidir en el moment que vam veure Hereu Escampa, quan vam decidir muntar el cello. Sí, va ser el primer concert, A la o el Jascava, segon, crec que era el segon de l'Hereu Escampa. El segon, no sé, però els vam veure allà i vam dir, tio, molaria molt fer alguna cosa. Bueno, però més que muntar un cello potser vau dir molaria treure aquest grup perquè ens agrada i... Sí, bueno, hi havia bueno, com la idea de a partir d'aquest grup anar Jo crec fent que, més. o sigui, recordo molt bé la trucada de l'Aleix, Jo estava al jardí, jo també me'n Sí, recordo, sí. al jardí de casa del meu pare. Sí. que devia ser el dia després del concert de l'Hereu, o 2 dies després, i em va dir, Sergi, hem de fer un cello. O sigui, la proposta era molt clara. Sí que abans del segell, Famèlic funcionava com una espècie de promotora de concerts, Sí. per dir-ho així,
O com un fanzine, no? Havíeu fet o alguna cosa així? També hi havia el Pitram. No, era el Pitram, era el Pitram. Era una plataforma amb la que signàvem les coses que fèiem. I fins a aquell moment fèiem concerts. Però era aquesta idea, no?, que vius en un poble i comences a anar a Barcelona, veus que hi ha coses guais i que t'està motivant tot això i tens ganes de fer alguna cosa al teu poble. I va ser una mica això. Perquè les coses es muntàvem inicialment, gràcies a la Jascava, inicialment. I teníeu referents abans, de gent que ja havia fet cellos així més autogestionats o... Jo, en Sergi, sí que havia treballat per no? Jo venia de Loud Music, sí. Nosaltres, l'Edu i jo, no en tenim ni puta idea de res, vull dir, no... I jo encara no continuo sense saber com es fa, com funciona un cello. Per això tanquem. I el nom també surt llavors, no?, una mica, Famèlic... No, ja era Famèlic Records quan fèiem coses. Promotora i això, però el nom d'on surt, de quin cap? No, de tu a l'Eix, quan amb Ferguson vam fer la maqueta, que va... Ah, sí, és veritat, vam fer una maqueta que vam posar ja a Famèlic Records. La mort del Baminyó. Sí, no teníem discogràfica i vam inventar això. No. El del dit ja és història de l'hoteler una mica, no? No, és a posteriori. Ai, de l'in situ, bueno, quina és la història del dit? No, bueno, vam pensar en concepte de... que fos... Sembla que va ser tu, Sergi, igual. Potser el que va dir, hòstia, això és famèlic, podria ser com... Ah, però jo em pensava que sortia de l'Andreu, que anava enguixat amb el dit en fora. Seria l'hòstia, però no ho sé si era així. Vale. Crec que no. L'Andreu Ribes de Germaire... L'Andreu va anar enguixat molts cops. Currava, a l'Institut anava enguixat i anava que tenia un dit sortit, però no sé. Doncs m'agrada més la teva anècdota que la meva. Bueno, va ser així. Podem inventar. Vale. I després, a partir de l'Hereu, traieu aquella primera demo que ja era en vinil? No. O era en CD només? CD. I després hem anat tirant cap a sempre treure les coses amb analògic. Vinil. I el primer vinil va ser el de Mates. O sigui, la idea de treure en vinil, bueno, de Cira Ocello, doncs, editar en vinil ja hi era des del principi, no? Era la idea, però clar, un vinil valia molts diners i per això vam fer un CD inicialment, per intentar financiar-nos, per poder aconseguir més coses i tot plegat. Engegar la roda. Fins a dia d'avui, quantes referències són ja? 50... No sé si són 50 o 51 ara mateix, però clar, n'hi ha moltes són referències molt petites, o casets, o que només hem fet digital, i realment vinils editats no sé quants n'hi ha. Us hauríem de comptar, estan gairebé tots aquí dins, n'hi ha pocs que s'hagin acabat, i... No sé, 20 o 30, no? Okay. Sí, per ahí. Sí. I a l'hora de com triar els grups, o sigui, com no sé... Era més una decisió dels tres, de dir això us tira o no us tira. O sigui, us fa trempar o no, perquè bàsicament era això. Però sempre ha sigut un cello com... Bueno, com també n'hi ha molts, però endogàmic en el sentit de que els amics que anàveu fent eren com gent que... Lògicament, edites... Que li traieu discos d'alguna manera, o inclús gent que potser a través de treure-li discos us acabàveu fent amics, no? O sigui, al final la gràcia de Famèlic és que hi ha com aquesta família que es va... La gran majoria han set amics, és així. Jo crec que ha sigut una cosa de sensacions, totalment. De dir, aquest grup ens agrada o no ens agrada i ens posem d'acord els tres, i si els tres no ho veiem clar, era com, bueno... deixem passar un temps però sí, ha sigut molt visceral, jo crec, sense anar gaire més enllà de... I el tema dels casets, com va néixer? Això va ser, jo crec que era una idea perquè de cop veiem que molta gent al nostre voltant estava fent música, no érem capaços d'editar tot allò i alhora ens trobàvem que els materials que ens arribaven eren coses molt primigènies o curtes, no? Petits EPs i això. I ens semblava que era com una espècie de laboratori, per dir-ho així, per testejar també la relació que teníem nosaltres amb els grups i fer petites tirades i, bueno, això, començar-nos a conèixer amb els grups. Perquè això era la moguda de Quibarna, no?, els casets, bueno, vull dir, amb qui veieu que ja ho havien fet, o sigui, un Mirallau o amb altra penya que ja havia fet això. Hi havia els Boston Pizza que havien editat bastant, amb caset. Sí, vull dir, vau demanar com, jo què sé, altra això, penya que ja tenia com funcionava el rotllo, o vau començar així a zero del palo, ja com va... A zero. No sé sí, la vam liar bastant, de fet, perquè buscàvem fer una cosa bastant barata i fàcil
i al final va ser bastant pesat perquè gravàvem els havíem de gravar, sí. cada un dels casets. Ja, això, Marcel, tu tens experiència de... Sí, em vaig gravar algun, a casa me'n teu, recordo. és veritat. Sí. Allà posant el play amb el mòbil. Bueno, era com una Blackberry o alguna cosa així, me'n recordo posar el play. Perquè tu, Marcel, què vas fer? Vas fer unes pràctiques o com va anar? Jo crec que sóc l'únic que he cobrat diners de Femèlic. Precisament us anava a demanar això. Sí, però... Sí. Que no n'hem cobrat ni 100 euros al mes, sí. Us anava a demanar això, vosaltres en algun moment us veu plantejar dedicar-vos a Femèlic o que la cosa anés a més? En algun moment veu veure com que, jo què sé, alguns grups funcionaven i que podíeu com optar per O sigui, jo crec que la flipada la vam tenir. De dir, pues no sé, intentem anar a muerte, però clar, no es viu de l'aire, o sigui que... No? Vull dir, va haver-hi un moment que semblava que la cosa bullia, Sí, però jo mai crec ha que- bullit a un nivell de dir, hòstia, sí, parem de treballar, invertim-ho tot, perquè era moltíssim arriscat, vull dir, no, és que no... Ve ser l'hòstia, la veritat, almenys fer un temps, però no, vull dir, semblava bastant difícil. Crec que va ser com al final de Mates Mates, també, que ells van entrar molt en circuit de festivals i tot això, i començava a venir tot el rotllo d'univers i tot això, i vèiem que podíem fer aquesta passa endavant. Però no... No es van A l'hora donar de la les veritat. condicions. Ja, sí. no. Però i ara vist en perspectiva, com 8 anys de Femèlic i tots els discos que heu tret, tots els grups que hi han hagut, no us dona com una sensació de que... O sigui, els grups cadascú fa la seva música i ja té unes coses que li venen de casa, però que també els grups s'han com vist molt influenciats un amb els altres i que l'escena aquesta més enllà de col·legues també musicalment hi ha hagut com algo unitari? O sigui, creieu que això és gràcies a Femèlic en part o creieu que això és veritat? Jo diria que no. Que no, que cada grup va per la seva banda i... Bueno, potser hi ha un tarannà una mica comú, això sí. Tarannà sí, però Però d'estil musical... d'estil musical jo crec que no, hi ha coses molt variades i tothom fa una mica la seva. No, però el del català sí que va vull dir que moltes bandes... Això sí, vull dir que... En aquell moment potser bandes així més de rock en català no estaven tan... Això tampoc era un requisit, no?, pillar bandes que cantessin en català. No. Però en el fons, bueno, no sé. Jo ho veig com una marca una mica. Sí, és com molts grups, bueno, molta música que mai s'havia fet en català, Femèlic té com Ja, grups potser sí. amb, no sé. Però crec que ha estat més coincidència perquè no... Cap de nosaltres tenia un criteri de música en català o alguna El cosa tema és que no hi havia res premeditat. O sigui, ens basàvem en cada moment en el que sentíem i és com ho hem seguit fent fins ara. O sigui, això que hem fet avui també és una mica de... Bueno, Què? Com que no es veu per la webcam el que passa dintre, què està passant avui? Podeu explicar una mica? L'Edu us ho explica. Va, Edu, que estàs molt calladet. Tio. Res, no, doncs fem com una paradeta així amb tot el material i si amb molt bé de preu i si el venem d'una vegada perquè costa vendre vinils i tot plegat i no sé, sí, està funcionant. Com per poder ordenar també casa teva, no? Que tens tenies molts vinils a tenia casa. l'armari Ho fem tot ple. per això. Per tenir només com una part de l'armari de Femèlic i ja està. I, bueno, doncs estan marxant bastant. Vull dir, crec que és la vegada que estem venent més en tota la història de Femèlic. El preu és simpàtic, Sí vull dir que també. sí. Ja, bueno, això també, només heu vengut a partir de la web, no? Bueno, vull dir, Distribució, no heu tingut mai un botigues de lloc discos. físic per anar, bueno, vull dir que... hòstia, la distribució és un tema també. Ens hi hem barallat bastant. Hem intentat... En un moment vam tenir un distribuïdor, també al principi ens ho fèiem molt nosaltres, anant botiga a botiga. Després el distribuïdor ens va dir que no li sortia a compte distribuir-nos i vam tornar a autodistribuir-nos. I lo de les botigues com anaves? Quedaven un tant per cent del disco o...? Sí. Està. Si no, clar, si no estàs a les botigues. Ja. És que clar, és com un doble... O sigui, clar, hi ha el grup i llavors el sello que et porta el disco a la botiga i són com dos passos, dos taxes, no? Bueno, vull dir... Bueno, el sello que fa el disco i el distribuïdor que te'l porta. Sí, no, clar, va... Sí, no queda res. Home, crec que també estaria guai que vull dir, si ara, per exemple, hi ha penya que té ganes de muntar un sello, vull dir, què els hi recomanaríeu? Vull dir... Els números, no? Entrepreneurs, va, foteu-li. Bueno, vull dir que, joder, està guai que canviïn porteu d'emissora. Que busquin un business angel que tingui molts diners i que, no sé... No, evidentment que si fas les coses amb criteri, que és el contrari al que hem fet nosaltres, jo crec que pot funcionar un segell de música, el que passa que també has de fer moltes més concessions que nosaltres no estàvem disposats a fer.
suposo que és una mica com tots els negocis. O sigui, si ho fas bé i segueixes la tendència pot funcionar i si no... Però també, per la dinàmica que heu pres, com us ho heu pres, durar 8 anys ja d'alguna manera és com un èxit. Vull dir, potser no cal estar que sigui un cello que perduri en el temps, que potser el temps que us tocava viure era aquest, no? Vull dir que... Sí, no, clar, crec que vull dir, també hem pres una mica la decisió amb això, de dir, bueno, som conseqüents amb el que hem viscut i per què allargar una cosa que no... Crec que està bé on hem arribat i el que hem fet. Tenia el seu sentit en el seu moment i quan passa aquest moment, doncs ja està. I d'aprenentatges, si em podeu dir un cada un, del tema d'haver fet famèlic i de tot el que heu après. Jo he descobert que no sé treballar amb equip, amb tot això. Costa molt. Sí. M'ho agafo tot molt per la meva banda i bueno, és algo que segueixo treballant, però costa molt treballar en equip. Bueno, el primer és reconèixer-ho. Tu, l'Eix? No sé, jo m'enduc bastant amor amb tot plegat. Vull dir, al·lucino que hem arribat fins aquí, 3 persones que no teníem ni idea de res, i a poder lligar bandes com les que hem lligat. Vull dir, ho trobo flipant. Vull dir, jo estic molt content. Hem fet tot el que hem pogut, potser no hem arribat on no hem pogut, o no hem fet tant com hauríem d'haver fet, però a mi em sembla l'hòstia. Vull dir, estic molt content de formar part d'una manera en tot això. Vull dir, em sembla l'hòstia. I d'alguna manera també és que si creies tu alguna cosa, vull dir, que ho fas com amb les teves mans, entre cometes, saps? Vull dir que és alguna cosa que tu fas exactament com tu vols, no? Des del disseny fins a tot. Tu estàs controlant tot el procés, saps? Vull dir que això és heavy, saps? Vull dir que... No, i gent que, ens vas a... vull treure un disc. Hòstia, sí, és flipant, vull dir, jo ho trobo flipant. Crec que hi ha discos que són molt guais, almenys jo estic molt content d'haver pogut col·laborar d'alguna manera i que la gent hagi confiat en nosaltres, en certa manera, ho trobo flipant. Ja no sé. Això ja és jo em quedo amb això, vull dir, que m'ha semblat l'hòstia. I ja està, no sé. Jo potser, amb altres paraules, però deu ser això. Que sí que hem set nosaltres 3 que hem anat tirant endavant famèlic, però ha anat més enllà de nosaltres i com que molta gent, la gent dels grups i gent que ha vingut als concerts, com que s'ho ha fet seu i ha set com una cosa com una mica més gran, no? Que em donava la sensació de quan anaves a depèn quins concerts, depèn quines històries, doncs, no sé, una mena de comunitat entre cometes i potser sí em vam omplir un espai que també calia omplir i potser un espai més cultural, musical, etc., que no tant de negoci i no sé, ja no sé ben bé si ara he parlat de l'aprenentatge, però no. Bueno, del que heu fet, no? Sí, vull dir, també la decisió aquesta que preneu ara també és com perquè veieu que el que heu fet també té com una continuïtat amb una sèrie de coses i que potser és com està assegurat també d'alguna manera. Jo crec que la gran notícia d'això és que els grups continuen, vull dir, els que pleguem són nosaltres i precisament pleguem perquè els grups poden continuar tranquil·lament, tenen 1000 opcions i que és, d'alguna manera la missió que teníem nosaltres era donar veu a una gent que no tenia veu i quan aquesta gent ja ha crescut i té veu pròpia i té opcions, doncs igual ja no té tant sentit i va una mica per aquí. Bé, i també perquè personalment tots 3 ja ens costava poder atendre com la feina que t'implicava fer famèlic, ja no ho podíem atendre i també... Sí, no tenia sentit de donar un servei que es mereixien les bandes, perquè no sé, ja s'han fet la seva feina, nosaltres no podíem arribar a això, no tenia sentit seguir... Podríem haver buscat fórmules o idees diferents i tal, però jo crec que està bé marxar així els 3 amb la idea clara que s'ha fet aquesta feina fins aquí i estem contents i punta. Jo ho trobo bé. I per acabar, no sé com... Ara que ja ha anat marxant la gent perquè ja veig que era una cosa avorrida i ja podem com tornar a fer alguna cosa. Suposo que el fet de fer una discogràfica també us ha fet conèixer molta penya, no? Vull dir, moltes altres discogràfiques, no sé què, saps? Vull dir que us ha obert com un... I gent de Madrid que canta grups, no sé, com l'Hereu Escapa a Univers en català, vull dir. I és flipant, saps? Vull dir, gent que, no sé, en el seu moment havien fet sold-outs a Madrid. En sales molt petites, lògicament, però vull dir, hòstia puta, vull dir, jo trobo l'hòstia, això.
A mi em segueix flipant de qualsevol cap de setmana que estàs a un poble perdut de Catalunya i va algú i et reconeix d'alguna manera. Hòstia, tu ets de Fameli, que no sé... O sigui, això és el que em queda més, em quedo planxat. És com, no entenc com hi ha un friqui a cada poble que coneix el segell. Això és molt guai. Bueno, i l'experiència, per exemple, amb el Primavera, de tallant i parar d'allà i tot això, com ho vau viure? Clar. És que per tenir parada allà pagues. Ja. Vull dir, vam viure com que pagues uns diners i entres. No, bàsicament per mi va ser una mica decepció en l'aspecte, no per que s'hagi de pagar estar allà o no, sinó en l'aspecte de que tu has muntat una discogràfica per vendre discos i el que ven són jerseis. I tu vas al Primavera Sound, que és un festival que he anat, bueno, quasi tots hi hem anat sempre durant molts anys, i et trobes que estàs venent jerseis a guiris. Vull dir, ja no tenia sentit estar allà. Vull dir, no ho sé. Però vosaltres teníeu clar que ho volíeu fer. Bueno, vull dir, el primer any ja sé com, sí, pagarem i anirem, saps? Crec que la relació amb el Primavera ha anat evolucionant. Al principi, molt al principi, de fet, vam fer un showcase al Primavera que també flipàvem, que el Primavera confiés en nosaltres, que no teníem cap experiència. I aquell any sí que crec que teníem l'estant de franc o alguna cosa així, no sé. Sí. És que crec que tothom tenia al principi inicialment. I mica en mica, bueno, es va anar equilibrant. Veníem alguns discos i tot. Sí. I clar, i després No, vull dir que ja era rentable, però clar, s'enfocava a vendre jerseis. Vull dir, és com, t'estàs passant un pilot d'hores que sí que treus diners, pots fer un disco més, però a quin preu moral d'això? Vull dir, no sé. Sí, jo preferia anar allà a passar-m'ho bé que estaven en jerseis. Era com... correm a fer jerseis. Però els van vendre, no, els van vendre. I em van vendre l'hòstia, però vull dir que l'últim any també vam vendre l'hòstia. Però va ser com... Hòstia, val la pena tornar allà a vendre jerseis per treure un altre disco? No ho sé. Però també la idea de fer jerseis o samarretes és com feu discos, però també com aquesta cosa de fer més coses que no siguin discos. També veu pensar ja d'entrada fer samarretes o així, o... Bueno, perquè vola pillar-te les... Bueno, ho veig a mi, jo em compro samarretes dels grups i tal. Bueno, i potser es compren més samarretes que discos, en general, vaja, diria. M'agradaria molt que fos al revés, però no és així. I l'hoteler és com fa 3 anys que no es fa? O sí, 3 diria, o 4? 3 ja. Creieu que si l'hoteler hagués com continuat, potser no estaríem avui aquí? Crec que és una mica... O sigui, la història de l'hoteler crec que és una mica paral·lela... A part, sempre ho dèieu, però... No, però vull dir que té molt a veure amb que això s'acabi avui, també. Tenia una missió, tenia un lloc, tenia un espai, i quan aquest espai ja no va ser possible, doncs s'acaba... Però la ideologia sí que és la mateixa del palo, va, anem a fer nosaltres, saps? Anem a muntar un festival nosaltres, saps? Com el volem, saps? Vull dir, la idea és aquesta, saps? Tu ho farem com volem, saps? Però bueno, ho fas com vols, però o la gent ho rep o no ho rep, vull dir... Nosaltres vam estar de llet que moltíssimes bandes es van posar de cara a fer-ho, perquè nosaltres no pagàvem a ningú. Vull dir, podria venir i dir, és que jo no vinc, tio, i l'únic que oferíem era cervesa, vull dir, és que no... Però clar, jo crec que es va crear una mica, no sé, com una petita màgia allà, va ser guai. Almenys jo vivia així, de dir, hòstia, venen bandes de diversos llocs, igual venen de Madrid i els estàs pagant la gasolina. Vull dir, era guai, era bastant guai. Però també era una empenta com que segurament quan acabau l'hotel ho sentíeu com amb molta energia com per també continuar, no? D'alguna manera. Era potent. Veies... Era un lloc de trobada, era una comunió, era potent, era molt èpic. Sí. Oh, i també pillàveu referències allà, no? El sentim allà per primer cop i després els hi fem el disc. Els de Patov van així. Em va passar brutal de veure'ls i dir, hòstia, sí, molt bèstia. I ara què? O sigui, està clar que Netflix, mort, però no hi haurà com... Bueno, no és el moment potser de pensar en un retorn al que sigui, però us agradaria com seguir muntant coses... Tenim pensat un negoci de cigarretes electròniques. Bueno, no, és igual, deixem-ho aquí. No n'hem parlat molt, la veritat. De moment un peron. Potser d'aquí uns anys mai se sap, però de moment un peron. Potser tornem pel l'LP d'Endofí Malau, quan faci 40 anys. L'única cosa que ens faria tornar. Seria un bon argument. No estava en procés, això? No estava com Va intentar gravar amb en Mau, però em sembla que
li van Sí, parir els jo li vaig llits, fer unes li van parir maquetes. els... Com? A casa teva. Això vam fer... No, el local, el de Furusson. Sí. Això, el local de Casa en Gas. Després va anar amb en Mau a intentar gravar el disco, però uns gats havien parit al llit on dormia i volien dormir els gats allà i no li va anar bé, va marxar. O sigui que no ha gravat mai en Dufí. Només a Mareu van gravar aquells 3 temes. Van fer una... No sé on era, on van anar a gravar-ho. A Cal Ariel ho van gravar. I anècdotes d'aquestes, algo que va passar amb, no sé si amb els vinils d'Ohio o alguna així. Buah. O heu tingut com anècdotes d'aquestes malparides amb el... Què va passar amb els He de dir que encara tenim una denúncia, o sigui, un cas obert d'un senyor, que ara no recordo com es diu i tampoc ho vull recordar, que deia que fabricava vinils. Hòstia, puta, és veritat. Vinils que mai han existit, no? I, efectivament, semblava que sí, perquè li van fer una primera comanda. Van arribar, era el disc de Sousa, de Flors i Violència, i quan li vam encarregar la segona comanda, que era la d'Ohios, aquest noi va desaparèixer del mapa d'una manera... Sí, tenia com planejada, era una estratègia piramidal. Intentava, doncs, enganyar a 4 o 5, donar-los aquest caramel, per dir alguna cosa, d'aquests discos que igual a ell li costaven més diners del que realment ens els estava venent, però ell feia aquesta estratègia per convèncer a molta altra més gent i d'alguna manera tenir aquesta certesa de que la seva empresa era... Estafa piramidal, sí, bàsicament. tal qual. I en el moment que va dir que va veure que tenia prou gent enganyada, doncs va desaparèixer i bueno, sí que el tenim denunciat. Hi ha un grup que som 2 o 3 que li va passar això i esperant judici, però no arribarà mai, diguéssim, aquest judici. Però, i també una altra cosa que se m'acudeix, els cellers en el futur com seran, d'alguna manera? Creieu que a Netflix, tio, també. L'edició física continua estant allà com la base d'un segell? O jo crec que depèn de l'estil musical. Sí, jo crec que, per exemple, el que és el punk i l'electrònica, jo crec que sempre vendran físic. Perquè la gent és supermalòmana i la gent compra moltíssim. I el que hi ha al mig... Els altres formats, aquí és el que jo crec que està bastant cardat. Sí que hi ha aquests nínxols, no?, de gent que fa gires amb sales petites, amb ocupes, que sí que venen molts discos. I venen discos i fan concerts i cobren calés. Bueno, molts discos estem parlant de 1.000 o 2.000 discos. Que ja és Déu-n'hi-do. Una bestiesa, però... Vull dir, potser la manera de sobreviure amb un segell és com posar-te a fer coses que no són tant de segell, com, bueno, que també ho són, però organitzar concerts o com, jo què sé, diversificar... Jo crec que és més el que seria coedició, per sobreviure. Ara mateix, l'ínxol aquest seria coedició, penso jo. O sigui, coedició no amb un altre segell, sinó amb bandes o el que sigui. Bueno, que és el que heu anat fent ara aquests últims anys, no? No, hem editat quasi... Hem fet poques coedicions. Bueno, amb Becore hem treballat, però... Amb Bobota, coedició no. I Bobota, els discos... Però això està guai, no? Bueno, vull dir, com ajuntar forces i tal. Sí, està molt bé. Però vull dir que... Clar, però l'estratègia és que cada part perdi una mica i no que una perdi molt. O sigui que tampoc acaba sent que no vas enlloc. És el que dèiem de treballar en equip, no? Ja ho veus. Jo crec que el futur de les discogràfiques està una mica en que les bandes també participin, penso jo. Bueno, Indian Runners està passant això, no? S'ha transformat el segell, que també tenia com una direcció, per dir-ho així, i quan van decidir que no continuaven, doncs les bandes es van agrupar i s'ho estan gestionant ells i em sembla un bon model. Sí, em sembla molt bé. Sí. I per acabar, fer com... Podem anar repassant els grups que heu tret i jo què sé, els definiu amb una paraula i després d'aquesta paraula com que sortin cosetes dels altres dos. Això ho faran l'Aleix i l'Edu, que són... O directament, si voleu fer les descripcions de l'hoteler com ara pensaves... No, és que estem al 2020 ja quasi, això no es pot fer, tio. Ara ja aniríem al talego, tio. Ara s'ho fem tothom. Home, no, però... Dufí malalt. Ho intenta, Ho està provant. Bueno, és que ni idea, tio, no sé. Ara mateix no... Es poses amb massa feina. Sí. Bueno, tampoc cal ser agressius. Després ja vindrà com la part més desordenada que els grups estaran aquí entrevistant-se i ells ja
Ara pot ser formal, però Dufi Malalt quan el veu conèixer o com va anar... Jo diria suor. Sí. Suor. Suor amb classe, però suor. El vam conèixer suat, segur. I potser també nosaltres. Sense guitarra o amb guitarra? Sense guitarra. Amb samarreta o sense samarreta? Amb samarreta. Crec que en camisa, diria. De Sousa? No sé. Ja no ho sé, tio. És que ara és complicat, tio. Bé, doncs fotem-li. Si no, pugem la música i que s'acabi aquí. Ja està molt bé que vingueu aquí, fora del carrer Sancho de Ávila, que ens hagueu convidat. També s'agraeix. A vosaltres, moltíssimes gràcies. I això continua... Ràdio Clota continua, això és el primer bloc, i ara vindrà la part més... no sé... més divertida, tio. No ho sé. Ara vindrà la segona part. Moltes gràcies. Merci. Va, què t'ho dic? És un funeral, això. Hola? Jo no en sé. No en sé de fer això. Risto estoico! Clar, t'has de posar els cascos, Quim, si no, no sents res de lo que està passant. Hi ha algú que faci de moderador, per favor? Jo. Ah, en Claudi, moderador. Estic esperant les ordres que em diguin que em donin la claqueta. Xa. Ei, Xa. jo Marcel, quan tu diguis, Hola. Marcelo? Quan tu diguis, Això es pot agafar així com crooner o no? Sí. Jo sí. Crooner. Yes. Però, quan te'l faig? Vale? Crooner. No fa quan te'l faig. Sí. Vale? Sí. Hola. Tothom se sent? Lluís? Sí, Guillem? Tomeu? Hola. Hòstia. Hola. Claudi, es veu que... Bé, molt bé. Bueno, bona tarda de nou des d'aquí Ràdio La Clota. Som aquí a la Sala Vol en directe i res. T'has deixat sense connectar, això. I què he de connectar? Aquí No, estic aquí. Algo està sense connectar, aquí. Per posar música al mòbil. Els tècnics? Vale. Està tot bé. Sí. Bueno, doncs com dèiem, seguim en aquest funeral, que és el funeral més alegre en el qual segurament haurem assistit mai. S'està convertint en una festa, oi? Quim? Sí. Molt bé, doncs som en aquesta taula amb... Perdona, que és una part. Una gran part. Amb els amics de Famèlic, i ara tenim el plaer de compartir taula amb Lluís Cabot, de Sousa, Guillem Portell, de Sousa, Tomeu Molet, de Polseguera, i en Ciset. De Lleida. Ai, Dufi Malalt. En quin comarc? Claudi Ohio. Perdó, és que ell el conto com diguéssim de l'equip, perdó, però està bé autopresentar-se. I res, vosaltres heu estat aquí en algun moment del dia o acabeu d'arribar? No, com ha anat això? hem arribat ara de Lleida, estem a Lleida tots i ara hem arribat. Heu arribat ara? Sí. Però si cantaves Coralimbi, llavors ja saps que havia arribat. Bueno, però hi ha gent que no ho sap, llavors estem fent un fals directe. Hòstia, vale, ara entro. Clar, tio. Context. Context. Tu, Tomeu, has arribat ara, has estat abans, com ha anat això? A veure. He estat abans, de fet he fet 10 minuts tard i tenia l'Aleix Vila ja telefonant-me de Nerviós. bon punyetasera. Què fas? Sí. Has punxat? He punxat. Has fet una sessió? Sí, el que també he punxat, i el que se podria dir que he punxat perquè Has punxat. només no hi havia ningú. Bueno. Per tant, he punxat i he punxat. L'enterro de la sardina. Exacte, una mica abans, però sí, no? Just antes de la corema. Anant bé. Molt bé. I fent una mica així de retrospectiva, estem aquí molt dispersos. Una mica de retrospectiva, ajuda'm. Sí, pot ser, què vols que t'ajudi? Aquí no hi ha un moderador. Això jo? Vale. Montse Martín. Sí. Tot això no s'està gravant, insistes. Em sembla molt bé. Rau, això no millor. s'està gravant, diu per aquí. Sí. Sí, sí que se sent. Pensa que el... Sí. Estàs sense gravar, això. Sí. Sí, està tot en marxa. Això està bé. Això és a 13. Vale. Alguna anècdota que vulgueu explicar d'aquests anys en Famèlic?
Són 7 anys de discos, música, hotelers, concerts, nits, ressaques... No, Claudi. Claudi, crec que ha arribat el teu moment. Deixa'm pensar. Claudi, alguna cosa que vulguis compartir amb nosaltres que potser no se sàpiga massa? Bueno, aquí està passant una anècdota aquí ara mateix, però no cal dir-la. No? Hombre, hi ha moltes anècdotes, no? Molt bé, Lluís, a veure. Que aneleix vida, sobretot, no? Sí. Per exemple? En Tomeu em podria contar alguna. Sí, de fet, hi va haver... A veure. A vosaltres vos han pixat mai uns pantalons? No, però sisplau, continua. Però no pixar-se damunt i pixar-se els pantalons. I no pixar-se de riure. No. Bueno, segurament ell se va pixar de riure. Anem a mantenir l'anonimat. In fact, sí. Vinga. Estava dormint amb algú i... Qui dormia amb algú? Jo dormia... Jo crec, Tomeu, que has de dir noms, eh? És un funeral. No. Lluís Cabot prefereix mantenir l'anonimat. De dormir. No, bueno, que... No vaig ser jo, eh? No. Vale. Si no, no hauria tret el tema. Exacte. No, clar, que qualcú de manera totalment insomne se va pixar ben borratxo damunt els meus pantalons mentre jo dormia i no duia els pantalons a damunt. Vaja. Jo tinc una pregunta i és com se va solucionar això el dia següent. Exacte. Se va solucionar posant els pantalons en remull i que en Aleix Vila me deixés uns levis ben parits per tornar a Barcelona. Va sortir guanyant? Sí. Va sortir guanyant. Molt bé. No ho sé, perquè li vaig haver de tornar els levis. Però bé, no, tot va quedar solucionat. Molt bé. Una gran anècdota per formar part d'aquest segell. És molt bé ser músic per acabar xerrant de com te compixen els calçons. Totalment. Aquí ha fet la vaca i pren la bica. Ara ja està, no? I ara en Lluís, què? Alguna cosa a explicar? No, és que dic que després d'això ja poca cosa podem dir. Vinga, va. No. Ja està? Com que ja està? Ja està? Vull dir, jo la meva... Ja està. Jo la meva anècdota... Crec que amb aquesta ja hem tocat la cima. Guillem Portell, alguna cosa a dir? Home, alguna anècdota a Mallorca pot haver? Amb el Falcó o alguna cosa, no? Pot ser... Amb el Falcó, jo m'ho vaig passar molt bé aquell dia que vàrem anar a dinar a Porto Colom. Porto Colom, sí. Hòstia, la bandeja aquella. Clar. La bandeja de plat, de les cabarlans. Sí, que tenies una... Una bona mariscada. Una mariscada. Una mariscada de la normal. Bona closca. Un bunyaro damunt, mos ho vàrem passar, va ser molt divertit. Que vam agafar un flotador així en forma de dofí i al cap de 5 metres se va petar, no? Bueno. És una metàfora, potser, de... Bueno, i tu duis un lloro, no? Tu duis un lloro aquí. Sí, m'han ficat un lloro, no sé si al braç esquerre, a l'ombro, no sé. Braç esquerre o dret, no? Era sí, un dels dos, sí, perquè segueixo tenint els dos i abans els tenia, no? Sou conscients que són gent de 30 o a prop dels 30 comptant batalletes. I de dretes, i de dretes. Érem de centrodret, però amb la patacada dels taronges ja érem de dretes. Molt bé. Rivera, un saludo. Aquí estem fent honor a tu. Mira, era sombro dret, se confirma. Ombro dret. Hòstia, és molt jove. Era un lloro de veritat? Està molt jove. Era un lloro de veritat? Què t'ha passat, tia? T'ha passat un tret. Aquí tenia coi, no? I moreno, eh? Va ser que... el vermell aquest, sense ficar-te protecció solar del 50. Clar, però tio, tu això hauries de tenir molt cuidat. Ui, però això... Ja. En casa de Herrero... Sillo de palo. Va ser aquell estiu en què vares proposar llogar un descapotable. Un Mazda descapotable. Sí, no va fructificar. I van agafar un cotxe amb canvi automàtic, l'Aleix Vila, me'n recordo. Però allí vam escriure historietes a Mentià, el germà d'en Batxo, hòstia. També. Va estar bé. Potro, pots fumar cigarros, si vols, aquí, tio, sense cap problema. Ningú te veu. Bé, doncs, també podeu aprofitar, si voleu dir algunes paraules a Fameli, que és un moment molt bonic per dedicar algun sentiment, alguna cosa que vulgueu compartir. Una cosa maca que heu viscut. Montse. Jo sempre al cor. En el medio. El medio. Tu primero, Calote. Sí? Per què? Perquè estàs a la meva dreta. És que esteu molt cap endins. Trobo que esteu tristos, realment. Trobo que us costa... A mi, vols que et digui una cosa? Sí, vull que em diguis una cosa. En Gerard Segura, el cantant de Valius i Pesos Freste, m'ha dit, hòstia, et veig més prim. I dic, mira, és que tants disgustos últimament i aquest disgust... Això t'ha rematat. Hòstia, he perdut quilos, amb aquest disgust de família. Sí. Fa un any celebràvem els 7 anys i ara, vinga, vis bé, vas viu. No som res, No som res.
No som res. Que quedes aquí una de cal i una d'arena, saps? El que sí que, bueno, com que aquest podcast quedarà per la posteritat, l'escoltarà tothom, bueno... Segur. Serà un És èxit bon d'audiència. manifest, això. Jordi Basté ens voldrà imitar. Podria aprofitar doncs, per deixar unes paraules de famèlic de record, Jordi i famèlic ens ho han donat tot i res a la vegada. Entens? Això és molt bonic. És curiós perquè... Ho entens, no? Sí, i tant, hosti. Amb els anys que fa que conec a famèlic... Clàudia, ara vas tu, que no estàs xerrant massa. No he après a fumar. Molt bé. Ara tens l'oportunitat. Mai és tard, Tomeu? Cert. Aquí tens un compatriota baleàric, tio, en Bilboni. Ja ho veig. De tot se n'aprèn, mai és tard, Tomeu. Hòstia, aquí estic veient una retirada d'en Claudi. No, Claudi. No sé què passa Claudi, per aquí. estem expectants. Jo crec que unes paraules de comiat, Vinga, no sé. Ojayos, explica la història del disco que no us va sortir, tio. O que va tardar. Bueno, xerrant de discos que no han sortit. La història... És que bo, ressentiment. Jo he fitxat amb Indian Runners. Acabo de fitxar amb Indian Runners. Ah, sí? Vale. És que avui és el dia dels fitxatges. Això del mercat d'hivern no ho esteu veient, però ha vingut gent d'altres discogràfiques a fer aquí unes... Lo de Samplet de discos és una pantalla, no? Totalment, Vull dir, és outlet de grups. Exacte. Molt bé. A grups. Claudi, endavant. Explico la història d'Ojayos. Vinga, per què no? Clar. No, si no té cap mena de recorregut. De gràcia, però bueno. O sigui, tot assajàvem al local... Alinya-la. Assajàvem com a la nau del pare del Biel Blancafort, que ja no està aquí. Molt bé. Bueno, o sigui, ha marxat de la festa. Fer el cafè. Exacte, ha marxat. Jo tenia un grup amb en Biel i en Pau dona la casualitat que tenien un altre grup que es deien els Kebabs, que assajaven també a la mateixa nau. I res, quan es van dissoldre, en Pau em va demanar si volia tocar amb ells i vam fitxar en Joan Pérez, que era un amic de l'escatepark, i Joan Pérez. I ja està. Grande. Tio. I així vau començar a fer cançons, Sí, trobar-vos... trobar-nos, bueno... Pipipi, papapà, uns pitis, unes xiveques... No. No, això no. Segueixo sent un avorrit, igual. Bueno, molt bé. Els grups a vegades sorgeixen, doncs això, de les casualitats, no? No, Lufi? Ara ja no ens miraré a Montse, perquè si no aquest faig saltar la rialla i miraré en Tomo, que el tinc aquí davant. És que estic intentant... I jo no faig saltar reconduir-vos. Jo crec, Guillem, que ha arribat el teu moment de fer unes paraules per famèlic. Rodrigo, habla. Unes guapes paraules per famèlic. Unes guapes paraules. Vinga, digues algun discurs. Fes una glosa. Fes un discurs. Pots cantar. Hòstia, una glosa no me surt ni per collons. El que tu vulguis. Seria el moment que et sortigués, jo crec. Jo crec que hem de fer una entrevista... No vull dir res, però ho he dit. Més de preguntes tipus test. Vale. A mi això m'agrada molt de l'ABCD. I l'AE, totes les anteriors són però correctes. vaig a buscar, necessito idees, perquè jo acabo d'arribar... Cerca carnet de conducir, carnet B. Permiso B. Sí, Vale, vaig a B1. buscar test per conocer bien a alguien. Això en castellà, no sé per què ho busco en castellà. Martí, s'apunta, Montse dona la benvinguda a Martí d'Ohio, sisplau, que fa un relevo Claudi. Pots fumar tabaco aquí també, Martí. En Claudi abandona la pista, però no passa res. Martí, Claudi, sisplau. out, Martí, in. Molt bé. Tranquil, no et farà per la bassa, Martí. Fica't els cascos i escolta. Vale. Què tal? Vale, doncs us vaig a fer unes preguntes ràpides, picades, i heu de no són tipus test. Però heu de dir el primer que us passi pel cap, vale? Hem de fer com si l'encerto l'endivino? No, tothom... Si per exemple... Anem a fer-ho així, per favor. Faré concurs. Si l'encerto l'endivino, ojo, m'agradava molt aquest programa. Però Potro, deja Però és que no va d'això aquest joc que acabo de trobar per Google, tio. Jo us faré una pregunta i he de respondre al micro el primer que us passi pel cap, vale? Si només poguéssiu tenir un hobby, quin seria? El tenis. La ETA. Vinga. Ecològic. Un hobby ecològic? Fer compost. Fer compost? Sí. Perfecte. Compostatge. Perfecte. Vinga, un altre. No puc competir amb això. Vale, aquesta. Si poguessis anar a sopar amb un personatge històric, amb qui aniries? Jordi Basté. Jordi Basté? Napoleón Bonaparte. Napoleón Bonaparte? Edu Vila. Edu Vila? Joan Gaspar. Joan Gaspar. Richard Gere. Uah. Quanto hombre, molt bé. Molt bé. Seríeu capaços de perdonar una infidelitat si sapiguéssiu que aquella persona realment te ama? Sempre. A favor de les... Sí. Que macos que sou tots, tio. I Jo el ni de sexe lliure i tot. En sèrio, potser això ho dic perquè... Jo no soc l'entrevistada. No sé, aquí no vull dir-ho. No soc l'entrevistada. Perquè agafes el micro en sa mà. No, però a veure, perquè reincidim amb aquesta pregunta, Potser, per què? Bueno, perquè hi ha coses que no, tio. Però... Què vols dir? Tu estàs dient una infidelitat. Següent pregunta. Següent pregunta. Vale, entre ser la persona más atractiva del mundo, pero también la más pobre, o la más rica, pero más fea, ¿qué elegirías? Serra Ferrer. La más rica, pero más fea. Vuelve a repetir la pregunta, por favor. Aquesta, no?
Entre ser la persona más atractiva del mundo, pero también la más pobre, o la más rica, pero más fea, ¿qué elegirías? La más rica però la més fea. Ah, vull dir, què vols dir? no? Bueno, pues, El Joker, te serveix? Sí, i tant. Vale. No somos Greta Bueno, aquesta no em respondreu, no us la faig. Això no sé si té massa a veure amb Fameli, que ens estem desviant. Desviats ja del tot. Xerrant de feos i ricos... Em sap una mica de greu per la clota, perquè estan aquí en un projecte superconsolidat, unidireccional, apostant per unes coses en concret, i nosaltres estem parlant de... La taula balla. ¿Cuál es tu palabra favorita? Ah, Esto puta. hòstia. Imbècil. Mallorca. No ho sé, no ho sé. La primera que et passi pel cap? Fris. Fris. Molt bé. Xangai. Xangai. Molt bé, doncs vaig a buscar una altra pregunta que pensi que us pot anar Però bé. per què no portaves preparat? Ah, perquè és improvisat, no, això? Bueno, sí. Vale. Preferiríeu viatjar al futur o al passat? Futur sempre, el passat és per enterrar les bones vivències. Uah. Jo crec que no cal que respongueu als altres. Perfecte. No. Gràcies, Dafi, per I... contestar-li a tothom. A veure... Però estàs saltant preguntes, no? Es que son un coñazo. No, En plan, ¿qué no soportas de las otras personas, tal? Bueno, anem a treure merda. Ja ves que... No. Vale, aquesta m'agrada. Quin és el vostre refrany preferit? Ah. Jo en tinc mogollons. ara que no callem. Pues diguen dos. De bar a badoc, que com més demanaràs, més poc. Coño, que no el sabia. Torna-ho a dir. Demana a badoc, que com més demanaràs, més poc. Hòstia. S'ho inventa? No m'ho he inventat, és una lletra. Si saps o no vol veure, l'amos per més que xiuli. Pau de la saviesa. Hòstia, parleu molt raro tots plegats. Ara sí, ara no. Ara sí, ara no. Hòstia, teniu un imaginari meravellós, eh? El Cabot no n'ha dit cap, no, per això encara? És que el tema refrany li costa. Vale, ara una molt important, t'ha futur no te'n vagis. Franco. Si tuvieras que transformarte en uno de tus amigos, ¿quién y por qué? Home, ara això no puc respondre tant. Jo em batxo, sí. Em batxo, és un Tens amic, clar, és un eh? amic meu, sí. Sí. Ho dius perquè ara està beguent una infusió i jugant a l'estenda. Està passant per un bon moment i Ahà. sempre m'agradaria estar en un bon Ja. moment i per tant ara m'agradaria ser en batxo. Clar, és un bon referent. És una persona Sí. també molt bé, molt centrada. Sí. Molt bé. Bueno, és que és un avorriment, eh? Però poses És poc actius, no, Montse? poses test de conduir. Que no puc posar-los a conduir. D'en Pau Molt bé, Cristòfol, ja se n'ha parlat o no? quin és el darrer llibre que heu llegit? Quin és el darrer llibre que heu llegit? Llibre? Llegir? Es compte el que estem llegint o no? Sí, Jo, vinga. La peste, del Camus. Què dius, tio? que En Sí, sèrio? bueno, només, el que té sortir amb una noia de París. Tio. Ah. Ah. I què tal? Manual de I què tal? Va, sí, Pues, molta Marcena. merda, Xuxi. Sí? Molta merda, com avui en Molt dia. bé. Jo no he canviat res de fa 150 anys. Això és de... Encara més no, merda. de fa 50, no? 150, Sí, tant? això ho he inventat 50, és veritat. Sí, Sí, no? no? He passat aquí un centenari, tio, com l'he passat ara amb el I potrillo. llegeixes en francès o en... No, és traduït al castellà, Ediciones Portabella. Ah. I tu dius Camus o Camus? Es porta J'ai dit, qu'est-ce que tu veux, Cabote? Qu'est-ce que tu veux? Camus, ce n'est pas grave. Pas mal, très bien. Merci, Montse. Bientôt, veu. És Lluís, Eugène... tu és que ha llegit quelque llibre? No, La quiniela llegeix el Cabote. Marca i poca cosa més, sí. Marca. Això també se vale. És com Mariano Rajoy, un gran El darrer estadista. llibre que he llegit és un article d'opinió de Marca que és Rafael Nadal, una Xina enorme en el independentismo balear. Sempre tornem una mica als mateixos temes, vosaltres? Una Xina enorme, independentismo balear, quin tema? Els dos. Hi ha molts temes aquí. Els dos. Rafael Nadal. Rafael Nadal, Mallorca. I Guillem? No... Hombre, has dit manual de... Ah, jo, manual de dret administratiu. Conyo, molt bé. No, conya no, manual de dret D'acord. administratiu. Molt bé, molt interessant. I tu, Tomeu? M'agrada molt el grup de post-punk que se diu manual de dret administratiu. Però no, i tu què has llegit? Jo estic llegint El món d'ahir, de Stefan Zweig. Uau! Hòstia, sempre hi ha el típic que està llegint. I és típic europeista. Sí. Típic europeista. L'estàs llegint, però, no? Sí. No l'has Has llegit. passat el pròleg? Sí. Ah, ja està. I això He passat el primer capítol? No. No, ni ho faràs en els propers 15 anys, però és molt bon llibre. Martí. Jo, Soldados de Salamina, que és d'en Tu, Martí, Cercas, vas sense cascos, que segurament és un amic d'en Rafael Nadal, o sigui que segurament són col·legues. Però has vist la pel·li o vull dir, ets d'aquests? No, no l'he vista, no l'he vista. Molt bé, no et deixis... És una realitat. Molt bé. Estic cobrint la meva ment. Vols Què que passa? Què Vols passa? que tornem a famèlic, Montse, o estàs guai així? És que m'agrada parlar de la vida en general, saps què vull dir? Montse, quina és la teva cançó preferida d'Antònia Font? Hòstia, és la pregunta més difícil que em pots fer. No, de fet no.
Un fil de coco dins un ull. Jo què sé, alpinistes samurais, per exemple. Ah, molt bé. Per exemple, però és que no puc. I tu, Quim, quina és la teva cançó preferida d'Antònia Flor? Bambú, ets Molt maca. Una cançó de bressol molt maca. Tiramisú. Que va d'una família de taurons que devoren persones, m'encanta. Exacte, però és una cançó de bressol per no dormir, és molt bonica. I, bueno, les vostres cançons d'Antònia Font? Batiscafo, aquest dius que sóc un clàssic. Un clàssic, Molt bé. No falla mai. Tu, meu Molet? Jo, alegria, però la d'alegria del final. Que hi ha dues alegries. Epa, aquí veig alguna cosa, Hi ha un matís aquí, Hi ha un matís Stefan Zweig, l'alegria del final. Fes l'entonadilla, Tomeu, d'alegria del final. Que diu algo així com... I a tots els planetes s'acaba la vida i alegria. Arriba, coño! Clar que sí. I tu, Guillem? Nata. Nata. Fes l'entonadilla. Jo la passava nata. Sí, no? Però té un solo d'organo molt xulo. I després n'hi ha una que xerra d'un fil de coco dins un ull. Sí, Bambú, ets tu. Ah, doncs aquesta. Molt maca, molt maca. El tema és un fil de coco dins un ull. És molt maca. I Lluís, tu? Ja ho has dit, no? No, cibernauta Joan, crec, perquè xerra una mica de les xarxes i les xarxes socials. Vull dir, les xarxes socials, me refresc. Socials, clar. Les xarxes socials. Doncs jo ara torno una mica... És una cançó sobre en Joan Guàrdia, de fet. Joan Guàrdia no hi és aquí? No, però em sembla que ve a punxar a la 1 del matí. Hi ha una cosa de punxar. Sí, sembla que sí. Vale, ara us he de fer una pregunta personal, tornem una mica al que som, no? Persones reals. Quin és l'objecte més estrany de la vostra habitació? Quina habitació? Bona. On dorms? Jo tenc un mapa mundi. Uf. Molt bé. Una persona de món. Jo anava a dir que tinc un mapa de Mallorca, però penjat al revés, i amb publicitat del Burger King. Sí, allò cram. Molt bé. Però me'l van donar per algun lloc i me'l vaig penjar a l'habitació. Per error del revés o... Sí, me'n vaig adonar després. I així s'ha quedat. Això és relatiu, els mapes no es menteixen. És com un quadre d'Apolo. Què vol dir al revés, del dret al revés? No se sap, vull dir... Què és el més estrany? Sí, que tens a la teva habitació. Mira, un potus. Un potus? Trobes que és estrany? No. Què és un potus? És una planta. És la planta que... Cauen fulles. Vale. Sí, així fa una habitació una mica més de Pinterest, no? Així més cookie. Molt bé. No, tu ja ho has dit? No, jo estrany no, però divertit tenc un moix que és molt divertit. Tens un moix de debò? Sí. I viu a la teva habitació? Sí. I pixa i menja a la teva habitació? No, però està allà moltes hores. Que guai, clar. I és molt divertit i ronca fa... Quin gust, Has parlat, Tolés, o no? Aquest roncar dels gats. I tu? Segons quines hores? Hòstia, és que no sé si dir-ho aquí en directe. Sí, home, sí. Escolta molta gent o no? Si no ho fas avui, això, a veure, Jordi Basté està ahí, Pot ser que molts de vosaltres també el tingueu i no ho heu dit, Jo ho deixo aquí. És com, no sé com si es diu, és un objecte que es diu tap anal. És com un objecte per dilatar el forat del recte. No. I és un objecte estrany, la veritat. Però bueno, que... Però funciona? Funciona. Però ja està, si les coses funcionen, estan bé. Tenir coses inútils, per què? No? Vull dir, qui té un potus, vale, però no li serveix de res. Tu tens... Et serveix d'algú el potus? No. No, En canvi, això és com una Thermomix. Sí, serveix. He de dir que quasi... Ho faig servir escàs. Quantes vegades a la setmana, per dir? Una, dues? Jo crec que hauria de ser per bianual. Bianual? Sí. Bienal. Bianual. Bienal. I... Següent pregunta, Montse, sisplau. Següent pregunta, i tant, tot seguit, quan la trobi en el meu full de papers preparat... Molt ràpid, Estic malament ja d'estar aquí aprofitant. Podríem parlar alguna dels famèlics, no? Sí, jo crec que sí. De Vic, del Bisbat de Vic, a la Jascava, els discos... Dofo, quin dia vas començar a relacionar-te amb famèlic? Famèlic considerem Aleix Vila, Edu Vila, Sergi Vila... Sí, els tres a la vegada. Em sembla... Quin és el primer dia que vas estar amb els tres a la vegada? Hòstia... Els tres a la vegada no ho recordo. No? Bé, fes un esforç. Fot un esforç. Un festival hoteler, és veritat. Festival hoteler. 2013. I què tal? Bueno... Ja les coneixies? Vull dir, que te van semblar? A veure, coneixia l'Aleix i l'Edu d'alguna nit per aquí Lleida i Barcelona, que van venir a tocar amb Ferguson. Perdó, perquè he dit per aquí, semblant que està a Lleida. Perdó, per l'oient no us volem dir. Sí. I en Txetxi el vaig conèixer a l'hoteler, hòstia, una gran persona, tio. Un altruista, bàsicament, tio. Un tio sensible. Canvi l'Aleix i Vila, rondinaires, no s'han fet el tatu, bueno... Ja, aquí ja és una... No se'l faran, el tatu? És una gran diferència. No crec que se'l faiguin, És que ja ha marxat el noi del tatu, diria. Sí. Quants tatus ha fet el noi del tatu? En Sergi Gea, que és la veritat, el veritat cor de Famèlic.
Ah, vale. O sigui, ha fet business, eh? Clar, és que vull dir... Perfecte. Doncs, si voleu explicar alguna anècdota més de l'hoteler, que també és una cosa així molt referencial. Quins bons records, l'hoteler. Molts records, eh? Allí en aquell hotel d'en Pippen. Com es diu l'hotel? Sí, i ens vam conèixer. Tinc una fotolista amb en Tomeu, en Cabot i en Garita, els mallorquins que us deia, aneu fent la pentatònica amb jo i Manu, no? I fins aquí vau arribar. Saben molt de música. Bàsicament. Saben molt. Sí, però bueno, jo crec que les històries, més que res, les podríem explicar, però les de l'hoteler jo crec que has d'haver estat allí i haver-les viscut. Sí, no? Jo crec que sí, particularment, perquè... Esteu ampliant, esteu fent gran el mite de l'hoteler, ho sabeu? Hi ha molta gent que està creixent amb una frustració, ho sabeu, oi? Bueno, una frustració amb un mite. Bueno... Però són les frustracions més... Hòstia, Guillem Colomer podria dir alguna cosa de l'hoteler de Descampa. Hola. Va ser la primera referència de Family que editava aquell disco que anaven per Tenim pocs minuts, però creiem que està molt bé que... Podem fer un aplaudiment que es senti fort per Guillem Colomer, sisplau? Guillem Colomer, de la Selecta, porta el discret aquí. Porta un bon bigoti, porta un bon abric. Bona nit. Bona nit. Has cantat les vaques? És que això s'acaba, tio. Estem aquí que el Puigdemont se li talla ja. Has arribat en el moment just. Ara se sent en Guillem Colomer. Vinga, Marci. Gràcies, Martí. Molt bé. La cervesa que no es begui, Guillem. Vale. Veu-te-la tu, doncs. Guillem. Hola, bona nit. Benvingut. I com va començar Family, que van començar editant amb ells? L'Hereu Escampa. Un somni d'estiu. Sí? Quina mort d'hivern. Quins cascos. Clar, amb els cascos. els cascos. L'estiu es consumeix més ràpid que una papela, Guillem Colomer. Ho reafirmes? Això quan vaig dir-ho jo? Això ho vas dir al grup, potser, no? Això allà... Però perquè juny, juliol o agost. Can Serrat, allí. Hòstia, podríem parlar de l'EP que mai va sortir de Family, que era quan Endavant, ja... parlem-ne. Ui. A veure, és el dia perquè surtin les veritats, les llums i les ombres. No diguem res. El de Can Serrat, el de Can Serrat. 1.000 dures per Can Serrat. Per què no va sortir? Perquè estem parlant amb Banc Rover ja. Vale. És que és el dia del mercat d'hivern. És mercat Robert, d'hivern tio, avui. que... No, però... Què voleu que us digui? Estem parlant amb en Robert d'Extremodura. Ah, molt bé. Això qui? No, això. Ell. Com per editar amb Extremodura. Si tens alguna... És el moment, és l'ocasió perfecta per si tens algun record per compartir, per dir algunes paraules de famèlic. Podria dir moltes coses, però... Amb això ja ho has dit tot, Guillem. Pensa que si no començarem a fer un test de preguntes personals molt rares i molt absurdes i... Però no tinc temps per explicar tots els bons records. No cal tot. No cal tot, Sí. Guillem. Però ara tenim temps. Que ara tenim... Ens diuen que no, ara sí. Ara sí, Montse. És que no Estem entrant aquí sempre que xuta com a gol, no? De fet, avui juga el Barça i el Mallorca, no? Sí, jo m'ho Carles Gineró per aquí, Te'n vas allà, però si encara no juga. El teu És a les pare 9. sempre s'ha rajat, no? Els actes Sí, públics, sí, sí. Guillem. Carles Gineró sempre raja els actes públics, no? Pot ser? Sí, és veritat. Tio, que fa veure aquí amb l'estrella aquí. Carles, no es pot treure No es pot l'estrella, sortir vull dir, company. amb el- L'estrella no es pot treure, Carles, tio. Podeu venir també a parlar a la taula, eh? Sí, Les perquè birres échate són un vostres. cantecito, Carlito. Lluís Cabot ha d'anar al Camp Nou. Tot anirà bé. Ah, vas al Camp Nou? Moltes gràcies. Vas al Camp Nou, Lluís? Sí, ara. Vaig Vaja. al Camp Nou. Juga al Mallorca avui. Secció de Tsunami Democràtic la comença ell. Ell és Doncs l'efecte endavant. mariposa. Força Barça, força Mallorca, què hem de dir? Moltes gràcies a tothom d'aquesta taula i a Famèlic sobretot. I Gràcies a tu, res, Lluís. salut. Per les teves paraules, compartir aquests records, Sí. deixar aquesta petjada. Sí. Tot plegat, un somni. Sí. Estan, no? Kiev, Budapest. Bueno, Saludos, Don bona Cooper, nit. en Espero Serra que Ferrer. Espero Bona que nit, ho Luigi. passeu bé. Igualment. Moltes Ens veiem després. Moltes gràcies, Lluís, per acompanyar-nos. Adéu. Un aplaudiment pel Lluís. Ai, Hola, hola. No, que està una mica... A veure, Esther, Carles, Luca, Xavi, Mora. Andreu. Hola. Andreu o Andreu? Ferran, tu no havies de ser a la taula, també? Carinyo Tu meu. va, Ferran, esteu en directe o no? Va, Ferran. Va, Ferran. Si heu d'estossegar, Va, feu el micròfon. Pels vells temps, Ferran. Ja estamos en el aire? Sempre. Sí? Sempre. Sempre Vale. en És l'aire. que he dit una paraulota i no volia dir una paraulota. Bona tarda a tots. Tornem a ser aquí a l'exterior de la Sala Vol, Sancho de Ávila 78. I ara a la taula tenim uns altres convidats. A la meva dreta tenim Mora, en Xavi, mític Mora. Mora. Encantat. Tenim en Luca, en Carles, l'Ester i l'Andreu. I ells també volen parlar una mica de famèlic, que han format part d'aquest segell, han fet els seus discos amb els seus grups. També hi ha algú que potser vol parlar com a fan entusiasta i persona vital de la vida i fan.
i potser ens voldrà explicar alguna cosa i també potser hi ha alguna persona que ens vol explicar alguna cosa que va inventar un dia, que ha patentat i que, bueno, diguéssim que ha traspassat totes les fronteres dels concerts i shows musicals de Catalunya. Molt bé. Jo Benvinguts a tots. em pensava que parlaria d'energies renovables. Jo començaria parlant de Matrix. De Matrix? Del teu dispensador. Hòstia, O no? això és una Això no sé. història... No veu quanto, No? això. No? Potser Les després? d'energies renovables. Potser després. Bueno, tenim amb nosaltres, doncs això, membres de l'Hereu Escampa... No es deia Matrix? Mates, Sí, sí, es deia Mates. Matrix. Membres de Matrix no en tenim, però qui sap. I res, vosaltres, el germà Aire, heu tret disc fa... Bueno, ara fa un temps, no? 4 anys. Fa un any. No, home, no, tio. Ah, Mates. Ah, el 2014, Ai, no? moment, què he dit? Germà Aire. Germà Aire. Però qui tocava? Tu no. Tu tocaves també a Mates. No, Sí, tu. sí. Quin lío. Els dos. Em I... sento molt alt. Ja esteu gravant coses noves? No. No. Estem fent... Inventant cançons. Això és fer coses noves? Sí. Esteu fent coses noves? Sí, Molt bé. gravant no, però... Gravant no, encara no. Les estem fent. I què passarà? Perquè ja no podreu editar en Famèlic. No ho sabem. No ho sabeu? Ja. Potser és una pregunta una mica compromesa. He vingut aquí a l'enterrament de Famèlic. I a veure què passa. I a veure què passa. De les A veure si cendres... contractem si De algú les ens cendres contracta, sempre tio. passen coses. Tots busquem segell. Tots busqueu... Jo abans parlàvem hi ha que una això vacant. era el mercat d'hivern i que, bueno, aquí, no sé, hi ha alguns cellos. Aquí Podríem fer un concert No, ja. a Correus, no? A Correus. O un estanc que venen segell. Ah, molt bé, exacte, efectivament. Serà la propera connexió la farem a Correus, efectivament. L'Hereu Escampa, alguna novetat, alguna cosa així que hagueu fet darrerament? Sí, en Guillem s'ha tornat més sèrio i jo també. També, l'hem vist que portava un bigoti així com ja de persona que respectable. I gabardina, i llavors Sí. la cosa s'ha posat sèria. Coll de la camisa cortat fins I dalt. això es transmet amb la música també, Ahà. per tant... Us heu tornat més tranquis, més tipus què, Germà Aire, ara així una cosa Sí. així més... Hem vist que Més tirava- edulcorada, hem més vist per que tots los tirava públics, més, o que què? el punk ja s'està I nosaltres perdent. encara més... Ja quasi bé no toquem. Ja quasi bé no toquem. Serà minimalista. Tots són sospirs. Ens han dit serios. Som serios? No som serios. No, però, bueno, sí que tenia una cosa així com, no? Com El yin i el yang. com de mística. Llavors la mística sempre es mira des d'un lloc així com pur, no? En plan, uah, quina penya més pura, més... No? No sé què estic dient, però bueno, jo crec que sou místics i purs, més o menys. I doncs això, amb l'Hereu no esteu fent massa coses perquè esteu serios i vells. Estaria passant això? Estaria passant això, però de tant en tant ja salta una guspira. Nosaltres ho sentim fent música. D'il·lusió i estem fent cançons noves, de fet. Ah, que guai. Estem preparant disco i buscant Molt bé. segell. Som veïns de local. Esteu buscant segell? Vull dir, això és una crida? La Clota és la plataforma per fer una crida... La Clota Records, no? La Clota Records. Jo crec que és el... Ei, Clota Records. Següent projecte. Uepa, ja tenim aquí el senyor del bigoti, ara El senyor parlàvem de tu. Parlàvem de tu. I ara m'agradaria preguntar-li a l'Ester, que està aquí, que ella també té grups de música, no de famèlic, però... Quasi. Però, Ester, per què estàs aquí? Explica'ns-ho tu. Bueno, perquè els estimo molt, Estan joder. trucant la mare d'algú. He penjat a la mare. No, encara no. No he penjat a la mare. T'estàs trucant la mare... Va, com vulguis. O la mare... Esther, explica'ns una mica. Bueno, res, en veritat és que els Ferguson, que són part de... No? No sé, no marxis. No estàs segurs? En Guillem vol marxar de No, això, que jo vaig de- conèixer els Ferguson per la castanya, de fet va ser els primers que van fitxar i van ser com molt familiar tot i després he anat seguint la pista i tots els grups, els que estan aquí sentats i d'altres que no hi són brutals, tio, i el que han fet crec que és una cosa molt guai, que fa molta pena que mori, però alhora, bueno, mola també festejar-ho, no? I tant. No, i a més deixen un llegat molt bonic, que no és Total. allò de, mira, han volgut fer coses, no se n'han sortit massa, no, se n'han... Jolín, m'ho han fet molt bé, aquesta penya. Clar, a més mola perquè jo crec que Famèlic al final s'ha convertit en un segell que si era com de seguretat, no? Coses que treien ja sabies Clar. que segurament et molava, Clar. o hi havia alguna amb què connectaves. Perquè sempre era la seva filosofia, no? Era una mica en plan, editem els nostres amics, coses que ens agraden molt, llavors també ho treballes diferent, no? Exacte. Perquè no és allò de, va, això segurament ens funcionarà perquè ara les tendències van per aquí, van per allà, sinó és com, aquí els amics a tope, llavors. Crec que això també és un segell de garantia, no? Sí, sí. I has anat a molts concerts Sí. de l'Hereu, de Germà Aire... Sí, de De fet, Mora. dels que hi ha aquí... No tinc oportunitat. No tinc el grup, jo. Però quan surti... Bueno, podem dir que t'hem vist com a ballant molt als concerts Sí, sempre. cantant, Com a ballant. bona fan. De fet, avui m'he comprat discos que ja tinc. Clar. Carai.
Si és que avui realment, exacte, és que avui hem fet una fira de Nadal, en realitat. I tu, Xavi, també com a fan, què podem dir de tu? A veure, ho diem nosaltres o ho expliques tu? Que m'ho he passat molt bé. Com? A veure, torna. Molt bé! Tenim aquí la coral Clota, perquè tu ets conegut per moltes coses, perquè també tens molt bon gust gastronòmic, ets una persona que t'agrada menjar bé, això ho hem vist, això ho sabem. Últimament, És aquest rotllo foodie. Doncs també sabem això, que tens un crit, un càntic que s'ha fet universal i que ara tothom s'ha fet seu. Vull dir, jo ara vaig als llocs i la gent no diu ningú molt bé, però jo ho dic perquè penso, uah, és que això ho ha de saber tothom, no? No trobes? Sí, jo penso una mica que els concerts, tots els esdeveniments que han muntat doncs, han sigut molt macos. Clar, i ja estan molt bé. una mica és, tot flueix, no? I a mi m'agrada doncs, fer càntics. I un ha sigut aquest. Molt bé. Que l'he fet amb molt d'amor. És molt simple, però bueno, lo simple és el que Lo simple és el resulta. que... Són els clàssics, això és el que perdura. Exacte. I bé, Passaran els anys i la gent, bueno, dirà molt bé pensant en tu, tio. a veure, que perduri pels segles dels segles, no? Amén. Molt bé. Un aplaudiment, sisplau. I bé, doncs, aquí. Teniu ganes d'explicar alguna cosa que hagueu viscut en aquests anys de Famèlic? Hi ha tants records memorables. Sí, no? Jo sé que es fa difícil, en però... En 5 minuts no... No, però podeu explicar algun, no cal que sigui el més important, i el més brillant, i el més increïble, però... L'hoteler ha sigut molt maco. Esteu tots, torneu aquí a l'hoteler. Bueno, aquí Els no, però... spots, la preparació, clar, aquesta gent eren els que miraven els grups i tal. Jo era com mà d'obra brata, bueno, amb molta voluntat, però vull dir, hòstia, rodar els spots era un fart de riure. I muntar-ho tot, impressionant, i viure-ho ja el dia del concert és... Màgia. No es pot explicar, no? És el que diuen tots, que costa molt d'explicar, que és una experiència que millor que tampoc s'expliqui massa, perquè llavors, bueno, jo deia això, que és un mite. Es fa el que es pot. Es fa el que es pot. Es fa el que es pot. I no sé, i això, si el Germà Aire voleu explicar... Pues les vostres cosetes místiques. No sé, és que que es pugui explicar no tenim res. Ja, tot és... Tot és a partir de 18 anys, tot rombos. No sé, hem viscut moltes coses i gràcies a Famèlic hem començat tot això, no? Vull dir... Veu començar ja amb Famèlic, no estàveu abans amb ningú altre? Sí, amb els mates vam començar amb Famèlic, bàsicament. Areu Escampa i mates. Quants anys de tot plegat fa, més o menys? 2014. Jo crec que 8 anys, diria. 8 anys. Comptant, sí, Déu-n'hi-do. l'Areu va néixer amb Famèlic, crec, no? Aleix. Jo crec que és por ahí, 2011, tio? Hòstia. No som res, tio. Som 8 pols. anys. Som pols magnètica, o com en dieu. Déu-n'hi-do. I des de l'Areu alguna cosa que vulgueu dir? Vinga, va, vaig explicar que aquell dia, no sé què. No es pot explicar Tampoc, això. Quina gent, Esteu molt enterrats dins vostre avui. És per crear el mite, però en realitat és una puta merda d'ensumar peus i pets damunt de l'altre. És que és cotxe, tocar, dormir, adéu. Volem recordar una gira amb en Sergi Egea que recordarem sempre al cor. A on va ser aquesta gira? Va ser pel sud d'Espanya. Uau. Vau menjar bé? Sí, perquè som foodies i després ens agrada sempre menjar bé. Nosaltres allà a Saragossa... Què, vau menjar bé també? No, bueno, va ser... Van fer moltes coses molt boges i moltes coses, no? Fa molt d'això? D'aquest record de Saragossa? Hòstia, quan deu fer? Saragossa, Alcoi van fer, no? Hòstia, Alcoi. Que es fotien... Què es fotien? No, whisky... No, licor, cafè amb Coca-Cola, tio. Tenim algú d'Alcoi, per aquí? Sí? Ah, sí? Vol dir... Es fotien... Tu vas anar a veure Germà Aire a Alcoi, aquest concert que... Ai, Mates, perdó. No, Encara beuen licor cafè amb Coca-Cola? Joder. Com es... Vine aquí, acosta't al micro, sisplau. T'ho juro que vaig flipar. Vine aquí. Que haig d'anar... Com et dius? Nando. Al micro, Nando, al micro. No marxeu, no aprofiteu aquest despiste. Nando, a veure, licor cafè amb Coca-Cola. És cafè licor. El licor cafè és com més dens. Ah, d'acord. Llavors és com cafè destil·lat en alcohol. Vale. Això és nou per mi. Bueno, a Torres i no dorms, és com... Clar, et deixes portar. Sí, ja et fots... Sí. I com es diu la beguda?
Si la barreges en Coca-Cola és Freeze-Play. Freeze-Play. Sí, si la fas en llimonada es diu Mentira. Uah! Quina meravella. Només pels noms, clar, t'ho fots tot. El que recordo també és que parlaven molt fort. Ah, mira. Pot ser o no? Sí, cridem. L'Ovidi Montllor era del Una Coi. penya que em va molar molt, per aquestes dues coses, sobretot. Ja. Són coses que no s'obliden, està clar. I bé, està marxant la gent d'aquesta taula, no ho entenc. Si algú vol... Martí, vols tornar a la taula? Explicar les teves aventures una altra vegada? Vinga, Pol, va, Pol. Pol, vine. Seu. Pol, bona tarda. Posa't els cascos. I, bueno, ha arribat el... Clar, Com va això? ha arribat el moment que expliquis alguna cosa doncs, que hagis viscut en Famèlic. Me cago en dena, ja hi som. Aquí Ja hi tothom som. ha anat passant la patata, eh? Sí. I han explicat coses fortetes, vull dir, la gent s'ha deixat anar, s'ha despullat. Aviam, serà una anècdota, diguéssim, soft, una cosa normal, però que la recordo amb carinyo. Molt bé, aquesta actitud, per fi. Vinga. El primer cop que vam sortir amb els Ferguson, que bé, vam coincidir que Ferguson va fitxar per la Castanya, que és com la competència una mica. Vaja. Han aparegut per aquí. Han aparegut. O sigui que... Potser estan aquí també al mercat d'hivern. Al mercat d'Espinelves. Exacte. I res, recordo que vam anar cap al sud, que vam fer la primera gira tots junts i quasi diria que era el primer cop que Aliment també sortia com una mica de la catalana terra. Bueno, de fet va ser Mujeres, però va ser com una incursió a Madrid i tornar. Després amb els Ferguson sí que vam fer una mica més a la costa de Llevant i de l'Equal, Monkey Wicks, de l'Equal. Corredor mediterrani. Sí, i vam passar vam fer com unes colònies, perquè en el fons nosaltres érem molt joves, o sigui, encara ho som, però aleshores érem realment joves, i els Ferguson encara més, perquè... Aquesta gent no envelleix mai, eh? No, bueno, jo crec que sí, ara ja s'ha acabat. Hi ha gent que no té cabell. Estan bastant fotuts, com la resta de mortals, però sí que tinc molt bon record, per exemple, un concert a Màlaga, unes quantes... Saps aquelles putadetes que es fan els res, o sigui, super infantil, saps? O sigui, fer-se putades de colònies, saps? Quan anem por ahí. Però a l'hora de dormir, per exemple, allò posar-se pasta de dents, tot això. Exacte, tipus aquestes merdes. Que guai. Però fes detalls. No, ja està, i deixarem l'anècdota. Bueno, jo crec que és el que més, en realitat és quasi el que més s'ha mullat. Perquè aquí us ha costat molt explicar, molt guai. Jo tinc una veu com de barrufet escanyat. Tens una veu molt... Som molt cigarros, que et veig amb un piti... Estic intentant, no he arribat. Ves-li fotent i ja d'allòs. Molt bé, i què tal això de tocar fora de Catalunya? Estem molt acostumats a tocar aquí a Barcelona, Vic, tot això, però... Ara ja, diguéssim que ja... Ja teniu la mà trencada. Quasi toquem més a fora, o sigui, en números absoluts, quasi hem tocat més bolos fora de Catalunya que aquí en l'últim any. Que bé, no? També. Sí, però per una qüestió de respecte als amics, saps? Perquè si toques aquí és com que la gent està obligada a venir. I la gent ha de venir perquè, com un dia com avui, perquè li agrada. I ja està, fins aquí l'anècdota. Molt bé. La merda. Un aplaudiment. Molt bé. Vaig a fotre amb 3 pitis seguits, perquè si no... Per mantenir la veu. I no sé, el Xavi ha marxat de la taula, tenim en Nando, que s'ha quedat aquí molt a gust amb nosaltres, explicant-nos coses del Coi. Si vols explicar-nos alguna cosa més. Tu creus que Ovidi Montllor hagués fitxat per Famèlic? Tu que ets del Coi? Bueno, hagués sigut una meravella, la veritat. Hagués estat molt bé. Sí. No? Famèlic també li hagués agradat molt tenir aquest fitxatge. Però bueno. Xavi, tu ja estàs? Ja has... És que és això, hi ha moltes anècdotes. Hi ha moltes anècdotes. Xavier, perdó. Mora. Molt bé. Molts inputs. No et sentim. Parla pel micro. Que d'anècdotes n'hi ha moltíssimes, però involucren molts diferents actors que clar, tenen una intimitat i s'ha de respectar. No, home, jo ho deia de broma, hi ha històries tontes, però... Estem aquí reprimits com si jo fos RAC1 o alguna cosa així. No sé. No s'escoltarà ningú. Jo el que puc dir és que ens hem deixat de tot, tio. Nosaltres, des de casa ens escoltarem. A veure, va, anècdota. De l'hoteler, un dia, un tio va venir amb un bidó de gasolina. Vale. Al mig de... Vull dir, s'estava acabant ja...
Vull dir, És no veritat, sé això. quants grups Feia molta quedaven. pudor gasolina, tio. Però vull dir, un tio va venir amb un bidó de gasolina que em sembla que és del... quan tocaven allà a la Torre del Sucre, que ells van amb la burra i creiem que el van pillar d'allà i el van portar cap aquí. I quan el van tenir aquí, bueno, el van deixar al terra i es va tombar i va quedar tot el terra impregnat de gasolina. No, vull dir, quan ens en vam adonar, vam evacuar tota la gent, però clar, vull dir, quin puto boig porta un bidó de gasolina al mig de... Coneixíeu aquesta persona o era una persona així que va aparèixer? No, jo detalls de la persona, vull dir... No en tens? No. No en tens. Home, seria bastant curiós entrevistar que estigués aquí. No, perquè... en aquell moment estava a la Perquè un barra. bidó també pesa, no? Vull dir que és una cosa que dius, hosti, vaig a l'hoteler, doncs agafo un bidó de benzina, visca tot. No, vull dir, no sé, se m'ha oblidat. Una garrafa, No, bueno, una garrafa, després- vull dir... Que després el van punxar i se'l van veure i ja està. No, home, no. Segurament. No, però aquell dia poder es va acabar una mica més d'hora del que hauria d'haver acabat per... Ja. Bueno, per risc, perquè allà, vull dir, allà es podia fumar aleshores, Sí. en els llocs interiors la gent fumava i clar... Era maco a l'hoteler, o sigui, a Camp Pamplona, hi havia o sigui, la Trezzo que hi havia, que era una pintada que deia alguna així com ajudeu-me, tita... Dreta no creu en Déu. Tita dreta no creu... I al costat hi havia Camarón, veritat? Hi havia una foto d'en Camarón. I del pare d'en Pippen, Sí, també. i un altre any del pare d'en Pippen. De l'hotel, diguéssim, el propietari de l'hotel. Clar, una de les coses que crec que ja també es poden explicar, jo que havia recorregut les... Que jo ho deia de broma, pots explicar el que vulguis. No, sí. És que no em venia res al cap. Ara em venen totes les La veritat anècdotes. és que no em venia res al cap. I, per exemple, jo que he Això ho he vist dit. dintre de l'hotel, vull dir, allà on era la pista de ball, havíem d'apuntalar el sostre perquè les fluctuacions, el primer any... Sí. Hi havia fluctuacions, tio. O sigui, a sota hi havia un pàrquing i havíem d'apuntalar el sostre d'aquell pàrquing perquè, vull dir, un any ens vam trobar tot ple de... D'esquerdes. No, de... Runa. Sí, de runa. Vull dir, el sostre que s'havia mig desintegrat i havia caigut al terra i vam flipar. I els següents anys fèiem com un entramat de biguetes d'aquestes d'obra. Carai, molt bé, Vaja, que era un festival molt segur. Sí, era un salubre, festival... benzina, exacte. sostre cacau, molt bé. Però bueno, No. fèiem amb molt Ja és d'amor, això. Això és el que compta. Molt bé. I creieu, un dubte, creieu que la relació entre Vic i Barcelona ara es veurà una mica afectada perquè Famèlic no existeix i per tant no fa tant d'eix vertebrador entre aquestes dues ciutats? No. Jo crec que faltarà l'Aleix, potser. S'amaga. Trobarà a faltar. La relació entre l'escena musical... Però crec que la música segueix. Sí, el que però passa igual se'n ressent en el sentit que bueno, jo tinc la sensació que vam viure uns anys com molt prolífics i molt guais, i ara potser això va una mica enrere, tot i que la gent de... Ajudeu-me també, la gent d'allà de Vic, que aquest any vam anar-hi tocant nosaltres. Sí, A la Clota. La Clota. A la Clota. Oh, Jesus! Yeah. Bueno, doncs aquesta gent està agafant una mica el relleu, El relleu. i té bona pinta. O sigui, Jo crec que és aquest any una vam llavor, estar-hi. tio. Sí, jo crec que Famèlic és com una llavor. Ara potser acaba, però jo seguirà, tio. Bueno, jo Sí, pensava això. les relacions personals, sens dubte, jo crec, perquè ja hem compartit... Clar. O sigui, hi ha actes més enllà de la música, que si aniversaris, que si coses de caire més personal, per tant, no tinc cap dubte que això seguirà, potser amb menys freqüència, i la qüestió de musical i de sinergies musicals, doncs veurem, esperem que no se'n ressenti massa. Sí, jo crec que és el que dieu, vull dir que la Clota està fent una feina molt guai, també l'estan fent una mica més adaptada als temps d'ara, vull dir que abans els segells funcionaven d'una manera determinada, no més... Ah, vine. Vine, Sisplau. Vine. No, com es diu? Marta, vine. Marta, segui. No pateixis, jo et cuidaré. No pateixis. Aquí tens un micro i uns auriculars. Jo sóc la Montse, jo no tinc res a veure amb Famèlic, però estic aquí, i ni amb la Així que Clota, però estic aquí. Que no pateixis, tot bé. Home, m'agafes una mica així. No passa res. És que, pels que no puguin veure el que està passant, tenim aquí la mare d'Aleix Vila als micròfons. Bona tarda, pots saludar? Hola, bona tarda. Bona tarda. Ella és la Marta,
I bé, doncs, bueno, encantades de que estiguis aquí amb nosaltres. Gràcies, jo també de seguir. I a veure, com a mare de l'Aleix, com a mare una mica de la persona, dels fundadors de Famèlix, tu com ho veus? Com has viscut tot això del teu fill? Què t'ha semblat? Bueno, vull fer un sello, m'agrada la música... Bueno, què? Com ho has viscut? Bueno, ha estat un projecte... Ha estat estar al seu costat des de la distància, d'anar veient a veure com anava, veure la seva evolució... Tu sempre vas confiar en ell, en la seva il·lusió i en la seva empenta. Totalment, això sí. Molt bé. Home, és molt important tenir el suport de casa, perquè a vegades aquestes coses semblen de tinc un fill que està boig perquè li agrada fer discos, que ningú es penjarà un torrat. Molt bé. Ell sempre havia estat molt creatiu des de molt petit. Pintava també, feia aquarel·les... No, feia còmics. Feia còmics. Molt bé. Per tant, ja tenia una imaginació gran, creativa. Molt bé. I a tu t'agraden els discos que han editat de Famèlix? Sí. Tens algun grup preferit que diguis, ostres, mira... Bueno, n'hi ha un que és el... Espera't, que jo amb l'anglès soc molt tremenda. El que faig servir amb... Sí, Everybody. No, però això és de Ferguson. Clar, ja està. Perdó. També val. Bueno, és el que jo faig servir moltíssim. Molt bé. Però sí, Mates. Mates. Que també ja són com un mite, també. Sí, també. Que guai. Molt bé, doncs molt de gust. Marta, vés a gaudir de la festa. Gràcies. Passa-t'ho molt bé i ens veiem a dins. Fins ara, un aplaudiment. Molt bé, doncs res. Algun altre pare, alguna altra mare per aquí? No hi ha més, no és família? publicitat. No, no ha vingut cap altre familiar. Bé, doncs, això. Que el futur sigui millor que el present, si és que es pot. I ja està, moltes gràcies a tots per compartir aquesta taula rodona. Si teniu alguna cosa més a dir... No? Jo vull donar les gràcies a Famèlic i a aquesta família perquè, hòstia, ens ho hem passat, ho hem disfrutat molt, vull dir. Merci, tio. I ha sigut un motor cultural local, vull dir, ja que busquem tot a quilòmetre zero, doncs un gran referent de la cultura... Clar que sí. I que ens ho hem passat molt bé, collons. Ens ho hem passat molt bé. I avui també ens ho passarem molt bé. Fins aviat. Adéu. Per molts anys.